iniciem les disfresses per anar a un dels actes, diria jo, més recents d'aquesta festa de Carnaval. S'incorporava tot just fa 4 anys i naixia amb l'objectiu de complementar l'activitat de Carnaval, reforçar també el seu caràcter popular, satíric, també catalanista, amb el nom de Carnaval i amb un cançoner sota el braç recorren els carrers i les places de la ciutat cantant cançons i rient-se'n de tothom. Per trobar les lletres, enguany han organitzat un taller. Nosaltres també hi vam ser. Versots satírics i cançons populars s'han unit en el taller de lletres que ha organitzat Carrutxa en col·laboració amb el Casal d'Espertaferro. Una desena de persones han participat en l'activitat que s'ha fixat com a objectiu fomentar la pràctica de la poesia popular amb la voluntat de crear alguna composició amb gràcia de cara al proper Carnaval. I és que per 4 any consecutiu el Carnaval de Reus inclourà el Cantaval, on diverses entitats, músics i cantaires surten a cantar i ballar al carrer interpretant cançons conegudes però amb lletres burlesques i senzilles perquè els ciutadans s'hi afegeixin. Alguns dels temes més recurrents que han sortit en el taller han estat el servei que ofereix l'Hospital Sant Joan de Reus i l'esplanada externa on hi aparquen els cotxes. Ple de ferros i totxanes, vigileu no prendre mal, rampes, fangs i porqueria fins a arribar a l'hospital. Hi ha un refrany que diu així: Filomena, Filomena. Allà a prop de Reus n'hi ha un gran pàrquing, si t'hi fots de cap, a prop t'hi rematen, tra-la-la-la-la-la, collons, quines coses, tra-la-la-la-la-la, allà a l'hospital el primer va anar, allà el desmuntaren, li feren un tac, després l'escanyaren, tra-la-la-la-la-la, collons, quines coses, tra-la-la-la-la-la, allà a l'hospital. Amb aquesta sàtira i bon humor, els participants del taller han passat una bona estona i han posat sobre la taula un grapat de bones idees de cara al proper Cantaval. I per parlar del Cantaval, avui ens acompanyen dos d'aquelles entitats que hi estan darrere. Per una banda, ens acompanya l'Albert Margalef, membre de Carrutxa. Albert, bona tarda, benvingut a l'Avui per Demà. I també ens acompanya el Joan Canyelles, en aquest cas en representació del Bou. Joan, bona tarda. Bona tarda. També benvingut al programa. Escolta, molts dels espectadors que ens estan veient estic segura que saben perfectament què és això del Cantaval, perquè hi hauran participat en alguna d'aquestes 3 edicions anteriors, però d'altres també aniran una mica descol·locats. Per tant, què és el Cantaval? Doncs bé, molt senzill. El Cantaval consta de fer una cercavila per les principals places del centre de la ciutat, de la nostra ciutat, tot cantant cançons molt conegudes per tothom, molt populars, això sí, amb canvis amb la lletra. La lletra la canviem totalment i posem una nova lletra que consta de ser satírica, fent crítica de la política tant municipal com nacional catalana com també estatal. Llavors, sobretot tractant temes d'actualitat. Ara anirem a quins temes d'actualitat, a veure si em podeu avançar alguna de les coses que veurem demà, però hi ha un altre concepte que m'ha interessat molt que has dit, sàtira. Albert, la sàtira, justament el Cantaval neixia perquè a la nostra ciutat, el Carnaval, cada vegada ha anat perdent molt la sàtira i això que havíem estat una ciutat on n'hi havia moltíssima, no? Com ha estat aquesta evolució? Doncs sí, la ciutat de Reus ha estat una ciutat on històricament hi ha hagut Carnaval, el Carnestoltes ha estat molt important, no sé, i llavors, a partir d'aquí podem parlar, no sé, una data, no? El segle XVIII mateix, 1700, hi havia uns carnavals ja prou importants, on se feien aquestes carnestolades, d'una manera, paraula difícil, i que ja es feia molta sàtira, inclús des del mateix Ajuntament hi havia prohibicions de fer aquest tipus de sàtira. El segle XVIII també, el segle XIX també, 1800, molt important, el tema d'anar a ficar el dit a la llaga, d'aquelles coses que a la gent no agrada i que són a l'àmbit públic del dia a dia. I ha entrat el 1900, durant la República, d'una manera, també el tema dels carnestoltes, de les sortides, de les sàtires va ser importants. Durant un període de 40 anys va estar completament prohibit. I ara, des de fa 4 anys, enguany serà el 4 any, en què sortia al carrer a cantar uns versots o unes cançons improvisades o preparades, doncs ho estem tornant a voler recuperar. Que sortir a cantar al carrer per Carnaval també era una cosa molt habitual. Era una cosa habitual sortir al carrer no només per Carnaval, sinó en qualsevol època de l'any, no? Pel Carnaval, pel que comporta, a més, doncs encara més, no? Disfressat, fent molt de soroll, amb instruments...
Per poder fer aquesta cercavila es necessita un cançoner. Com s'elaboren les cançons d'aquest cançoner, Joan? Ui, doncs, amb inspiració. Va sorgint. Algú té una idea, l'altre afegeix una miqueta més i entre tots doncs, va sortir doncs, les cançons i lligant-les segons la tonada. Primer va la tonada o primer va la lletra? I el tema? Mig i mig. Mig i mig. Va sorgint. Això mai no hi ha cap norma escrita, ni molt menys, i llavors, doncs, amb la inspiració d'un i amb l'altre, doncs, va sorgint. Doncs, dia rere dia, doncs, a algú li sorgeix una idea, doncs, ho posa en comú, i llavors als altres doncs, els hi serveix com a agafar de fil i per acabar-ho de completar. Clar. Llavors, entre tots, siguent un grup de gent, doncs tothom hi col·labora i posa el seu granet, no?, de sorra. Enguany justament ho vau voler extendre encara més i per això vau organitzar aquest taller, Albert, que t'hem vist en les imatges, com va anar? Doncs bé, el dissabte dia 15, si mal no recordo, sí, dissabte dia 15, doncs vam organitzar un taller de lletres, que va vindre el poeta Josep Pedrals, i doncs, el que vam fer ens va donar unes idees de com poder fer uns textos improvisats donant uns ítems, no? Com per exemple d'una cançó popular, tradicional, que tothom pugui conèixer, no cal que sigui històrica, pot ser una cançó recent, no sé, podríem agafar la cançó o la melodia d'una cançó de la Shakira, per dir el que sigui. Llavors, sobre aquesta melodia i la lletra, doncs, canviar la lletra i posar-hi, doncs, unes lletres de l'actualitat, del que vulguis, aquella cosa que vulguis remarcar d'una cosa que no t'ha agradat, d'una cosa que veus que no està bé. Vau riure molt. Vam riure molt. Vau cantar molt, també. Vam cantar molt, vam riure molt i ens ho vam passar molt bé. Realment va ser un inici per unes pinzellades a nivell lingüístic i a nivell... per això. Escolta, sense desvetllar gaires detalls, perquè la gràcia també és anar demà al Cantar Val i Veure, que és el que ens trobem, temàtiques, punts de crítica, on hem disparat enguany? En diferents motius, amb diferents temàtiques. Per exemple, ens centrem més aquí en l'àmbit local, doncs ara estem entrant a l'any prim, tot i que dona la sensació que faci molts anys que l'estem arrossegant. També tens raó en això, Llavors, clar, un dels temes, com toca, serà aquest. Ser prim. Llavors també, en àmbit estatal, la polèmica nova llei sobre l'avortament, per descomptat, també té un espai reservat per aquest tema. Llavors, el pàrquing de l'hospital, he sentit que això també va crear... Sí, l'hospital també hi sortirà. Ja veureu que més o menys tota la ciutat quedarà representada per un fet o per un altre, doncs quedarà nombrada. Un polític country, no? També. Sí, també. Els polítics aquí sortiran tots. La cercavila començarà a les 7 de la tarda des de les Peixateries Velles. Quin recorregut farà? Quantes entitats esteu darrere? Parlem una mica de l'acompanyament musical, que cada any també varia. Exacte. Començarà, com bé has dit, a les 7 de la tarda, les Peixateries Velles, tot i que a partir de 2:15 de la tarda ja ens començarem a concentrar, a trobar-nos una mica a la plaça per començar a fer una mica d'ambient. Començarem a les 7 per les Peixateries Velles i l'idea és anar per diferents places del nucli antic de la ciutat. Doncs passarem, Joan, ajuda'm. Sí, comencem per Peixateries Velles, llavors continuarem per la plaça del Castell, plaça del Mercadal, llavors ens girarem cap al Portal de Jesús, entre la plaça de les Basses i final del carrer Jesús, per seguir tot seguit cap a la plaça del Prim, plaça de la Farinera, al carrer Valentí Almirall, per acabar davant del casal d'Espartaferro. Doncs ja ho saben, demà a partir de les 7 de la tarda, a les Peixateries Velles, a gaudir d'aquest cantaval, que no només és anar a cantar, sinó gaudir de tot l'ambient, tot l'enrenou que es crea, perquè us asseguro que va molta i molta gent, malgrat ser una iniciativa de molts joves. Joan, Albert, gràcies per haver vingut aquesta tarda i ens veurem demà a cantar pel carrer. Molt bé, vosaltres. Gràcies. I d'una iniciativa que, com dèiem, tot just de quan és el quart any, anem un altre que ja en porten 10 anys. Parlem de la Germandat dels 7 Pecats Capitals i ara saludarem el nostre següent convidat, però de moment anem fins al Palau Bofarull perquè tot just ahir inauguraven una doble exposició.